Bon dia, nenes i nens. Tinc moltes ganes de veure-us i d'estar a la classe tots junts. Però com sé que encara queda una mica, avui he tingut una idea. Crec que us agradarà. La idea ha estat llegir-vos un conte ben divertit. A veure si us agrada. Es titula El príncep Ventafocs, de Babette Cole. I diu així. El príncep Ventafocs no us semblava un príncep de tan petit, pigallat, pollós i prim com era. Tenia 3 germans ganapiosos i peluts que sempre es reien d'ell. Tothom era a la disco Palau amb unes princeses amigues seves. I el pobre príncep Ventafocs sempre a casa, neteja que netejaràs, el que ells embrutaven. Si fos fort i pelut com els meus germans, pensava a la vora del foc en acabar la feina. Un dissabte a la nit, mentre ell rentava mitjons, per la xemeneia va caure una fada una mica llardosa. Tots els teus desitjos s'acompliran, va dir la fada. Sis, sis, bum. Tic-tac, tutxer. Aquesta llauna buida serà un cotxe. Bif, ban, bun. Bu, bu, baz. A la disco tu aniràs. Això no rutlla? Va dir la fada. Dit de rata i ull de tritó petit, que els teus parracs es converteixin en un vestit. Carai, va pensar la fada, no volia dir pas un vestit de bany. Ara compliré el teu desig més gran. Seràs pelut i gegant. I tant, que s'hi va tornar el príncep Ventafocs. Ostres, va dir la fada, ja m'ha tornat a sortir malament. Això, però segur que a mitjanit seràs com abans. Poc s'ho pensava el príncep Ventafocs, que era un mico gros i pelut per culpa d'aquell encanteri mal fet. Ell es trobava d'allò més bufó. I a la disco hi falta gent. El cotxe era molt petit, però en va saber treure profit. Però en arribar en aquella disco de prínceps, no va passar per la porta de tan gros com era. I va decidir tornar a casa amb l'autobús. A la parada hi havia una princesa molt bonica. «Quan vindrà l'autobús?», va grunyir. Sort que van tocar les 12 i el príncep Ventafocs va tornar a ser com abans. La princesa es va pensar que l'havia salvada, espantant aquell mico pelut. «Espera't!», va cridar, però el príncep Ventafocs era tan tímid que ja havia fugit corrents. Fins i tot va perdre els pantalons. Aquella princesa era la bonica i milionària princesa Cèntim d'Or. Va dictar un ban per trobar el propietari dels pantalons. La princesa Cèntim d'Or decreta que es casarà amb aquell que es pugui posar els pantalons perduts pel príncep que la va salvar de ser menjada pel gran mico pelut. Avui començaran les proves. Van arribar prínceps d'arreu que van intentar posar-se'ls, però els pantalons es recargolaven i no ho aconseguia ningú. Com us podeu pensar, els germans del príncep Ventafocs es barallaven per ficar-hi les cames. «Casa'ls amb prop i ell», va manar la princesa, assenyalant en Ventafocs. «Aquest mitja cerilla no se'ls podrà posar», van riure els seus germans.
però ho va fer. La princesa Cèntim d'Or se li va declarar a l'acte. El príncep Ventafocs es va casar amb la princesa Cèntim d'Or i van viure rics i feliços per sempre. La princesa Cèntim d'Or va parlar amb la fada dels 3 germans i la fada els va convertir en fadetes domèstiques i van fer la neteja del palau per sempre més.